jo vaig creure que era oportú fer-ho avui, el dia abans del dia de la memòria, perquè en Mel va ser, quan vam començar l'any passat, el dia de la memòria, va ser el primer any, que és el segon, coincideix amb l'aniversari de la mort de Verdaguer, doncs jo vaig demanar que m'ajudés a la Garrotxa a fer tocar els campanars que toquessin, perquè la idea del dia de la memòria és tocar els campanars que toquessin pel poder, un record de tots els que ens han deixat, una obra clara i unes lletres en record de la nostra llengua. I aquest any hem tocat sense campanars, hi ha, no sé, potser 60 o 70 actes complementaris, des de presentació de llibres fins a treballs dels escoles. O sigui, és un dia, el dia de la memòria, que creiem que una miqueta més de pente ja quedarà per sempre a Catalunya. Nosaltres hem pensat que un dels poemes que ens feia molta il·lusió poder compartir amb vosaltres i compartir també amb mossèn Mel, en aquest cas, és un poema de Salvador Espriu. Enguany, com bé sabeu, és el centenari del naixement de Salvador Espriu, que va néixer a Santa Coloma de Farners, i és un poema que es diu Una closa felicitat és ben bé del meu món. Darrere aquesta porta visc, però no sé si em puc dir vida. Quan al capvespre torno del meu diari odi contra el pa. No saps que tinc la immensa sort de vendre-me trossos per una pulcra moneda que arriba ja a valer molt menys que res? Deixo fora un vell abric, l'esperança, i m'endinso pel camí dels ulls, pel buit esglai on sento, enllà, el meu Déu, sempre enllà, més enllà de falsos profetes i de rares culpes, i del vell neci emmalaltit per versos, disciplinats, com aquests d'ara, amb pintes de fosques marques, que l'alè dels crítics un dia aclariran per a la meva vergonya. Olot fa la mateixa olor sempre. Olot fa la mateixa olor sempre. Torno a casa, arrupit. El fred m'ha penetrat al moll de l'os. Miro les floritures de l'església, crema l'aire. Olot fa la mateixa olor sempre. Em giro i veig al fons, profunda, aquella teva mirada que m'observa de fit a fit i que em convenç per continuar pensant en tu. No tinc por de girar-me. Poesia de pobres. De paraules, poques, breus i concises, gestos senzills i humils, sincers i sensats, mirades profundes i brillants com els seus cors i de les seves ànimes pures, lliures i netes, en neix la riquesa, entesa com l'acostament sense més escomesa per a difondre la fi de la tristesa. I el compartir preval per damunt del mal, perquè res no es pot perdre quan no es té. I quan vull dir tenir, parlo de la vida, ja que la resta no ens pertany, sinó que tan sols ens envolta.
Bueno, després d'aquest retsó de qualsevol es posa aquí, No, gràcies, no cal. Ja sabeu que aquests últims 25 anys hem tingut una amistat molt estreta amb en Mel. El meu marit i jo hem estat una mica la seva família. També l'hem pogut acompanyar en aquests últims tros de la seva vida i avui, quan ens van dir que li volíem fer un homenatge, nosaltres no podíem faltar. També vull dir que falta en Josep Maria i la Mercè del Flaix, perquè en Josep Maria l'han operat i li han trasplantat un pulmó. L'operació ha anat bé, però està a Vall d'Hebron ja fa 11 dies. I aquest poema jo li vaig fer per Mel, però fa molts anys, a l'abril del 99, que el van fer l'olotí de l'any, no sé si us en recordeu. I va estar molt feliç i molt content. I jo li vaig fer un poema que deia així: per en Mel. Quan del camí de la vida ja ets un tros enllà, avui reps un homenatge. Serà força per continuar. Has dedicat els teus anys a servir Déu i els germans, però sempre has trobat el temps per retratar Olot i els seus voltants. La teva obra és extensa i valuosa, tant se val. Has fet que la nostra comarca esdevingui gairebé immortal. Nosaltres, els teus amics, amb joia t'acompanyem. Compartir amb tu aquest moment és el que tots desitgem. El temps passa molt de pressa i tot arriba a ser un record, però segur que el dia d'avui el tindràs sempre dins el cor. Aixeco la vista i et busco. Miro cada paret, cada racó, cada banc d'aquesta església i no et trobo. Vull pensar que hi ets. Vull creure que ens veus. Vull sentir la teva presència aquí on no hauries de ser. Mel, perquè per nosaltres eres en Mel, no només el mossèn de la catequesi, sinó un més de la colla, un amic, un conversador apassionat, dels que érem el dijous a la catequesi, per discutir, xerrar, riure i fins i tot enfadar-nos. Però estàvem tan bé que no vèiem l'hora de marxar. I el que vas marxar va ser tu, i massa aviat. Havies d'haver esperat, Mel, i avui gaudiries d'aquesta celebració. Vam començar aquest viatge junts, els nens, els pares, la Dolors i tu. Tu, Mel, vas parar a mig camí. Nosaltres hem seguit caminant fins avui, fins a aquest moment, i no t'hem deixat mai la mà. Torno a mirar. No hi ets, però et sento molt a prop. Gràcies. En el seu recordatori diu: sé en qui he cregut i estic segur que és prou poderós per guardar fins a l'últim dia el tresor de la fe que m'ha estat confiat. Ha arribat l'hora de la meva partença. He lliurat un bon combat. He acabat la cursa, he conservat la fe. En Mel era això, i això li va posar mossèn Lluís, que crec que més encertat no podia ser. Moltes gràcies. Bé, després de tot el que s'ha dit, em sembla que no cal afegir-hi gaire res. Simplement allò que fem, que quan trobem un escrit el subratllem, doncs jo agafaria tot el que aquí s'ha anat comentant i faria molts de subratllats, donant-hi la seva importància. Només em cal afegir-hi, per acabar, perquè m'han dit que havia de cloure aquest acte, doncs que a mossèn Mel el vaig conèixer com a company, sobretot dinant al Casal Marià i compartint la vida en l'arxiprestat, encara que estàvem en parròquies diferents, i que després al venir a Ridaura, cosa sempre inesperada, quan te demanen una nova parròquia perquè te'n cuidis, vaig trobar que tot parlava de mossèn Mel, l'església, la rectoria, les coses materials, però sobretot
en parlen les persones, i no perquè te'n parlin molt, sinó perquè la manera de fer, les expressions, el que avui ha passat aquí, que de seguida surt a flor de pell allò que portem a dintre. Per tant, les persones de Ridaura i també moltes persones d'Olot, d'Arbúcies, de Sant Pol, de Calella, llocs que ja he conegut, persones que havien relacionat amb mossèn Mel, doncs et parlen de la seva vida. Davant de tot el que vas sentint aquests dies i que hem sentit aquests mesos i del que havíem conviscut, només tinc una paraula a dir, que és la paraula gràcies, del que ens ha deixat. Jo sempre, quan arribo a Ridaura, el primer que faig és obrir el cementiri, allà on està enterrat, fer una petita pregària, compartir una pregària, perquè hem compartit la vida de capellans, hem compartit la fe i estem compartint aquesta esperança. Ell ja l'ha assolida i nosaltres hi estem caminant. Per tant, cada dia que arribo a Ridaura, i aquests dies em toca venir-hi molt sovint, faig aquesta petita pregària. Doncs avui només vull dir gràcies a mossèn Mel per tot allò que hem compartit i allò que ens ha deixat, i moltes gràcies als que heu organitzat aquest acte, als que hi heu assistit, això que hem compartit, i també aprofito tot el moment, com ja he fet en altres ocasions, de dir gràcies a la gent de Ridaura, perquè ha sigut un petit bombó arribant aquí i trobar unes persones molt acollidores, amb molta disponibilitat i amb ganes d'anar continuant allò que mossèn Mel en molts i molts anys va anar edificant, i ara ens toca a nosaltres continuar la seva obra amb l'ajuda del Senyor. Per tant, he dit, com m'han convidat a que hauria de dir unes paraules finals, dic, només en diré una, gràcies. Doncs és l'última que dic i que resumeix tot el que hem viscut i tot el que hem fet aquesta tarda. Gràcies a tots.